Talent en la cançó I el ball va desbordar el dissabte dia 18 a Benaguasil, on va tindre lloc la segona edició del Festival de Xiquets amb Maria Bradelo. L'escola de ball d'Emilio va col·laborar en l'esdeveniment amb les coreografies espectaculars que el públic va poder veure. Els xiquets han disfrutat un montó, s'ho han passat bomba, han tingut temps per cansar-se, per tornar-se a ficar energia, però al final ha sigut tot bé i els cantants i tot superbé, o sigui, ha sigut un espectacle xulo. I ahir no va quedar tot. Trucs de màgia i actors van conquistar l'escenari i els assistents. Hem arrasat, ha estat ple tot l'auditori i jo crec que s'ho han passat molt bé, més d'una hora i mitja d'espectacle amb els millors artistes de la Comunitat Valenciana i d'Espanya, més de 50 xiquets i xiquetes han pujat, han cantat, han ballat, els actors, els actius han interpretat de luxe, l'escola de ball d'ací de Benaguasil, la impremta també de Benaguasil, hem de donar les gràcies tot el suport que hem tingut des del començament de fer este festival, així que jo me quedo molt satisfeta i plena de l'actuació de tots i cadascun, perquè hem de pensar que són xiquets, xiquets que tenen des dels 4 anys fins al 15, 16 anys. I això és prou difícil, eixir davant i damunt de tanta gent, més de 100 persones, cantar, ballar, interpretar, sense oblidar-se cap d'ells de res, ningú desafine, fantàstic, o sigui, que xapó a tots, i sobretot a l'Ajuntament de Benaguasil, moltes gràcies per aquest espectacle, este festival de xiquets a Maria Bradelo, està clar que funciona de nou. Thank you.